Francesc ha tornat per segon any consecutiu al circuit de carreres populars de la Diputació de València. La carrera popular Vila de Cheste arribava enguany a la seva 13a edició amb un gran nombre d'inscrits. En total, més de 1.800 corredors s'havien apuntat per a disputar la prova, 800 d'ells com a participants del circuit de la Diputació. El punt d'encontre entre tots ells va ser la plaça Doctor Cajal junta a l'Ajuntament. A poc a poc, centenars de corredors i aficionats van anar omplint els carrers de la localitat per a participar en esta cita esportiva. Abans de la prova reina, els més menuts també van ser els protagonistes per un moment de la jornada esportiva. Després de competir en les categories infantils, els xiquets i xiquetes de la localitat van poder conèixer de prop els seus ídols esportius i guardar un bon record de la jornada. Una vegada finalitzat l'escalfament, tocava ficar-se en posició d'eixida. Preparats en primera línia, ja trobàvem a cares conegudes del circuit de Diputació, com Isham Itaismi, Adil Elhan o Luis Félix Martínez. La música tampoc va faltar en la prova de Cheste. Com a novetat d'enguany, un grup de batucada va animar els corredors des de minuts abans de l'inici de la competició. A les 6 de la vesprada i acompanyats pel ritme dels tambors, els més de 1.200 participants van començar la prova. Els corredors anaven omplint de color els carrers de Cheste en la primera part de la carrera. Amb un recorregut aproximat d'un quilòmetre i mig, els participants havien de creuar el nucli urbà per tornar a passar pel punt d'eixida i dirigir-se a la zona del Campillo, la part més dura de la prova. Poc abans d'arribar al primer quilòmetre, una desena de corredors procedents del Càrniques, del Club d'Atletisme Massamagrell o del Runners World, entre d'altres, encapçalaven el principi de la marxa. Els marroquins Jawad Oumeyal i Mohamed Mahatan anaven al capdavant, seguits de prop per Mohamed, Luis Félix i Isham, respectivament. No tots els corredors que competien ho feien amb la camiseta d'un club. Un 45% dels corredors corrien a Cheste com a independents. Més de 500 persones anònimes, aficionades a les carreres populars, que s'havien desplaçat fins a aquesta localitat per a poder disfrutar de la prova. L'organització de cada carrera és com un trencaclosques on cada peça ha d'encaixar i complir la seva funció. A més dels corredors, l'altra peça fonamental, en les carreres populars la formen un ampli equip de voluntaris que treballen desinteressadament perquè tot funcione correctament i els participants puguen disfrutar de la prova. La gran suerte que tenemos aquí en Cheste y sobre todo para esta carrera es el tema de voluntariado. Gracias a ellos es el base fundamental para que todo el desarrollo de esta prueba de atletismo se haga correctamente. Desde la policía local, como Protección Civil, que están alrededor de unos 40 o 50 voluntarios, como de asociaciones, tanto deportistas como culturales de Cheste, de alrededor de unas 150 personas. Estamos hablando de un montante de casi 210 personas que están repartidas tanto en cruces y calles como en salida y línea de meta para entregar regalos, como estáis viendo en la entrega de dorsales o a posteriori de la carrera en recogida de vallas y limpieza del pueblo. Somos las amas de casa de Cheste y colaboramos para poner jamón. Cuando entran los corredores, comen jamón y les dan ahí Aquarius o Coca-Cola o lo que quieran. Seguint amb el ritme de la carrera després de recórrer els dos primers quilòmetres pels carrers de Cheste, els corredors es dirigien cap als afores deixant darrere el nucli urbà de la localitat. Passat el quilòmetre 3 de la competició, Mohamed Mohatan, des del Club Atletisme Massamagrell, i Jawad Oumeyal, des del Càrniques, es situaven al capdavant de la carrera. Darrere d'ells el seguia de prop Luis Félix Martínez, que lluitava per la tercera plaça. Sense abandonar l'asfalt, els corredors s'endinsaven en els camps de cultiu, enfrontant-se a una pujada que no acabaria fins passar el quilòmetre 5 de carrera.
L'esforç per fer front al desnivell del recorregut anava notant-se i el cansament es feia present a les cares dels corredors. Pel que fa a la categoria femenina, Amelia Martín es situava ara com a primera classificada provisional, seguida molt de prop per Patricia Montalvo. La música del grup de batucada no va parar de sonar ni un instant per unir-se així al gran ambient de festa que es respirava pels carrers de Cheste. Seguint amb la segona meitat de la carrera, el pas dels corredors pel quilòmetre 5 va ser un respir. L'aigua els va ajudar a recórrer els últims metres de pujada i a carar amb un ritme ràpid el camí de baixada per tornar al municipi. El jove marroquí Jawato Meyal continuava el primer i aprofitava ara el desnivell favorable per augmentar la distància respecte als seus seguidors. Darrere d'ell, Mohamed Mohatan i Luis Félix Martínez seguien ocupant la segona i tercera posició respectivament. Pel que fa a les dones, al seu pas pel quilòmetre 8, Patricia Montalvo havia aconseguit ja avançar a Amelia Martín i situar-se al capdavant de la competició femenina. Esther Navarro, que havia liderat la prova en els primers dos quilòmetres, s'allunyava així definitivament del primer lloc. Amb un temps de 31 minuts i 17 segons, Jawato Meyal arribava finalment a la meta, revalidant així la seva primera plaça en la classificació general del circuit. A mig minut d'ell, Mohamed Mohatan aconseguia la segona posició en la seva primera prova dins del circuit d'enguany. I per la seva banda, Luis Félix Martínez acabava el tercer amb un temps de 31 minuts i 55 segons, convertint-se així en el primer espanyol en creuar la meta. Es una carrera bueno, que lleva un poco a subidas, pero a mí no me cuesta trabajo en las subidas, como me gusta. He ido tranquilo, no quería salir fuerte. Iba sobrado, iba a tres, a mí a tres como entrenamiento, debajo de tres, si voy debajo de tres, voy fuerte, a tres, voy tranquilo, no hago ni esfuerzos ni nada. En categoria femenina, finalment, Patricia Montalvo va ser la primera dona en creuar la línia de meta amb un temps de 37 minuts i 20 segons. 20 segons més tard, arribava Amelia Martín com a segona classificada de la carrera. Mentre que la jove Paula Espí era la tercera en completar la prova en un temps oficial de 38 minuts i 56 segons. Esta vegada Esther Navarro no va poder fer-se amb la victòria de la prova i acabar en quinta posició. Muy contenta porque no me lo esperaba. Me he encontrado bien pues y he aprovechado la fuerza que he tenido hoy. Realmente hoy ha hecho una temperatura muy buena comparado con el año anterior que hizo muchísimo calor, pero hoy ha hecho una temperatura buenísima para competir. Y he hecho un punto y pues nada, mientras pueda intentaré hacer una buena puntuación pues para ubicarme en un buen puesto. Darrere dels primers, poc a poc anaven arribant els més de 1.200 participants de la prova. Durant aproximadament mitja hora, el punt de meta va ser un pas constant de corredors que arribaven contents i satisfets al final. La verdad que era un reto importante que nuestra carrera estuviera incluida en el circuito de la Diputación, lo hemos conseguido y la verdad que ya por segundo año consecutivo hemos notado un incremento en la participación brutal. La verdad que estar dentro del circuito pues hace que mucha más gente conozca nuestra carrera, conozca nuestra competición y que se apunten y que vengan a participar en ella. Era algo que queríamos, lo hemos conseguido y ahora esperamos que toda esta gente que ha venido aquí sin duda se lleve un buen recuerdo de nuestro municipio. El primer tramo un poquito subida, pero luego una vez que giras en el kilómetro 5 y medio, 6, es muy rápida porque es casi todo bajada y pues bien. Pues ha estado muy bien, un recorrido muy bonito y demasiado rápido porque era casi todo el rato cuesta abajo y ha sido muy rápido. Bien, ha habido alguna cuesta y tal, pero bien, recorrido bastante bueno. Y la organización muy buena, en el kilómetro 5 nos han dado agua y bien, muy bien. Está un portado genial y la vuelta genial también, muy bien, para repetir el año que viene. Este año en desagravio por lo del año pasado, porque el año pasado lo pasamos muy mal, con todos los grados del mundo se dieron cita aquí, un aire calentorro infernal, este año ha sido increíble. La verdad es que ha sido una carrera muy divertida, la primera parte un poquito dura, pero bueno, una vez pasado hasta el kilómetro 4 ya todo cuesta abajo y muy entretenida, muy bonita.
Desde Club Atletismo Rocafort Running queremos agradecer a todo el Ayuntamiento de Cheste cómo se involucran estas carreras para hacer el deporte un grupo de amigos y luego nos tratan como en casa. Volveremos el año que viene. Sin problema, esta es muy dulceta. Clima de categoría, chapot. Después de dos semanas de vacances, un poquet tirante. Yo he arribat, pero bonita, muy bonita. Muy bonita, enhorabuena, organizadores. La 13ª edició de la carrera Vila de Cheste arriba a la seva fi esperant repetir l'any que ve en el circuit de Diputació. Centenars de corredors tornen a casa contents, sentint-se cadascun d'ells guanyador al passar per meta. Per uns moments, tots ells han sigut els protagonistes d'una de les carreres més multitudinàries de l'edició actual del circuit, on per sort l'oratge va acompanyar. Jawad, Patricia, Luis Félix o Josh Hiharu són només un exemple de les múltiples cares conegudes que es van repetint al llarg d'aquestes carreres. Junt a ells, centenars de corredors populars anònims segur que tornaran a eixir als carrers en la pròxima cita esportiva per a practicar el seu esport favorit.